Sents el vent del mar? És ell qui va portar els primers navegants. Al seu aixopluc van construir el centre universal de les arts, de la cultura i la vida pública. Però amb el temps, el vent s'ho va endur tot. En solitud, esculpia el marbre i preservava la teva història, esperant. I ara, el vent et crida. El sents? S'aixeca de nou per tornar-te a portar a casa. Tornen els concerts al Fòrum Romà d'Empúries. Ponemos nota sobre nota. Divendres 3 d'agost, Jorge Drexler Palabras sobre i Judith Nederman. Dissabte 4 d'agost, Ramon Miravet i The Excitement. Dissabte 11 d'agost, S'acaben les hores que mai no acaben, Joan Dausà que despertava. i Paula Vall. Més info a concertsempúries.com. Tots els camins et porten al Fòrum Romà.